words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the... Hola a tots, avui volem inflar un globus sense bufar, amb ajuda de vinagre i bicarbonat que endui de canastra. Sabem que el vinagre és un àcid i si s'ajunta amb el bicarbonat reaccionen i formen unes altres substàncies que s'anomenen productes. És una reacció química, fixeu-vos. Jo som el vinagre i som el primer reactiu. Jo som el bicarbonat i som el segon reactiu. Nosaltres reaccionem per donar aquests productes. Jo som la sal. Jo som l'aigua. Jo som el CO2. I som els productes! El diòxid de carboni és el gas responsable de que es formin les bombolles dins el nostre recipient i de que s'infli el globus. Cada un de nosaltres posarà diferents quantitats de bicarbonat en el nostre globus i veurem que un s'infla més que un altre. Images of broken light which dance before me like a million eyes. They call me on and on across the universe. Thoughts meander like a restless wind inside a letterbox. They stumble blindly as they make their way across the universe. Nothing's gonna change my world. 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 Sounds of laughter, shades of earth are ringing through my open mind, inciting and inviting me. Limitless, undying love which Aconseguit, com ja no se produeixen més bombolles, vol dir que la reacció química ha acabat i el globus no s'inflarà més. Les reaccions químiques s'acaben quan es consumeixen els reactius, quan manca un d'ells. Podem veure en el fons del recipient la sal formada.